És una malaltia que afecta el sistema nerviós, concretament a les neurones, que això, bueno, això fa que no m'arribin uns estímuls i provoquen moviments involuntaris. Em van diagnosticar amb un any i mig i m'ha afectat amb totes les meves activitats del dia a dia. Ja era quan em llevava fins que me n'anava a dormir. Moltes de les activitats més senzilles, com per exemple posar-te aigua, un got, o pentinar-te o fer-te una cua. Són petites coses que a mi se'm feien molt grans. Hi va haver una temporada que bueno, em van donar medicació i aquesta medicació veiem com no tenia tantes miocròlies i que eren més lleus. Començo a tenir més dificultats també és quan jo sóc gran i sóc més conscient del que el tinc, ja que sí que jo no volia que ningú sapigués i això em comportava a posar-me més nerviosa, a tensar-me l'esquena i a fer-me contractures. I a partir d'aquí pues, les contraccions, bueno, miocròlies eren molt fortes, eren cada cop més, em donava cops al cap i ja no podia tenir una vida autònoma. Va ser en aquest punt quan jo vaig un dia explotar a casa i vaig dir que no podia seguir visquent així. Jo volia poder caminar, sortir al carrer i després ens vam plantejar de l'operació. Em van implantar dos elèctrodes al cap i aquests elèctrodes porten un cable que va per darrere l'orella i va parar la panxa on porto una pila. Aquests cables fan arribar un estímul als elèctrodes que els elèctrodes fan que no em vinguin tantes contraccions o cap contracció. M'haig de fer un seguiment cada 6 o 3 mesos i sí que de tant en tant m'ho van apujant, però jo sempre dic que no corrin, que vagin fent a poc i que ja arribarà el dia que no tingui cap contracció. Jo abans no em plantejava futur, ja perquè veia que no podria ser autònoma, i ara pues, em veig visquent sola, estudiant la meva carrera i sobretot passant-m'ho molt bé. Hola.